La sessió d'espiritisme, d'Anna Moner, podcast de la col·lecció Relats de la nit d'ànimes, produïda per Foment de l'Ús del Valencià de la Diputació de València. Benvingudes i benvinguts. Soc Anna Moner i avui, en el podcast La sessió d'espiritisme de la sèrie Els sabors de la por, ens endinsarem en el món dels mèdiums i de les cases maleïdes. L'espiritisme es va posar de moda en l'època victoriana i prompte es va convertir en un dels passatemps de les classes altes britàniques. Entre els il·lustres practicants figuren els escriptors Arthur Conan Doyle, Charles Dickens i Victor Hugo. De fet, l'autor dels Miserables o el Geperú de Notre Dame va anotar en un dels seus quaderns: «A la nit, el meu estudi s'ompli de sorolls estranys i a colps a les parets. Els papers volen de forma inexplicable. Els llums s'apaguen». Tot va començar l'hivern del 1790 a l'Alqueria de na Bàrbara, ubicada al terme d'Ontinyent, a la vall d'Albaida, a la ruta de l'aigua, custodiada per la Serra Grossa. Un habitatge en el qual no feia molt de temps que s'havia instal·lat Jean-Jacques Languille, un metge anatomista d'origen francès, de comportament correcte i tracte difícil. Un home molt solitari, un home savi que pretenia desvelar els secrets de l'organisme escodrinyant les vísceres. Estava obsessionat per desxifrar l'enigma de la vida i només podia fer-ho perfeccionant el coneixement de l'anatomia humana. Languille havia après a disseccionar el cos sencer, les extremitats, el cervell, el tòrax, el cor, els pulmons, el fetge, l'estómac, els intestins. Unes pràctiques perseguides per la justícia i que havia de dur a terme d'amagat mitjançant la compra clandestina de cadàvers. No li va resultar difícil subornar l'enterrador del cementeri d'Ontinyent perquè li subministrara alguns acaballs de soterrar. Els diners li mantenien la boca tancada i la moral distreta, un pacte incòmode i il·legal que requeria una discreció absoluta. Després d'exercir de docent a la Universitat de València durant 10 anys, Languille havia perdut l'interès per compartir els seus avanços amb col·legues sense ambició, enrocats en coneixements rancis i obsolets. Se sentia ridícul obrint cadàvers davant d'alumnes sense espenta, que s'entestaven a relacionar les malalties amb els fenòmens meteorològics. Per això, va decidir apartar-se de tot i de tots i recloure's en la solitud càlida de na Bàrbara, a la distància justa del poble per a no rebre visites inesperades i indesitjables. En aquell edifici de principis del segle XVII, a la cuina, àmplia i ben il·luminada, havia muntat un laboratori on poder continuar desenvolupant els seus estudis i experiments lluny del control de col·legues gelosos i de les nècies acusacions dels ignorants que consideraven els estudis anatòmics pràctiques contra natura. A Languille l'avorria analitzar el que qualsevol metge o cirurgià mediocre podia apreciar a simple vista. Estava fart de practicar disseccions davant d'universitaris sense ganes de perfeccionament, captius de la rutina. Protegit pels murs de l'alqueria, l'anatomista es va consagrar a treballar nit i dia. Ensejava obrir el gran llibre de la naturalesa, desxifrar els senyals que habiten a l'interior dels òrgans, descobrir les dues forces que regeixen els éssers vius, la que ens manté en vida i la que ens espenta cap a la mort. Pretenia reorientar els estudis anatòmics als òrgans. Pressentia que l'anomalia més ínfima en un dels òrgans suposava un canvi capaç d'afectar el cos sencer. A pesar del perill que corria, Languille va continuar manipulant cadàvers, pertorbant el descans dels morts guiat pel desig de trobar una explicació a un dels misteris més intrigants i fascinants de l'ésser humà: descobrir el fil invisible que ens manté en vida. Languille havia après a orientar-se en la foscor tèbia de l'organisme. Mirava cada fragment del cos que seccionava amb una curiositat insaciable. El mirava una vegada i una altra fins a l'avorriment, i quan això succeïa, reia, els ulls li lluentejaven com un xiquet enjogassat i el tornava a mirar. El francès mostrava una predilecció estranya pels ulls. Tenia la quimera que era on habitava l'ànima i que quan el cos mortal es corrompia, aquesta romania intacta a les pupil·les. L'anatomista vivia aïllat del món, dedicat als seus experiments, aliè als comentaris de la gent. Prompte van començar a circular rumors preocupants pel poble a causa dels comentaris macabres que el soterrador feia a la taverna quan l'herber li soltava la llengua. Estava espantat.
No li agradava profanar tombes, però els diners que li pagava l'anguill li alleujaven la misèria. La por de col·laborar en activitats relacionades amb el dimoni barrejada amb l'alcohol l'incitava a parlar. Aleshores, els parroquians de la taverna li feien rogle i ell contava que, malgrat l'encens i el romer que fumejaven constantment als cremallers i omplien la cuina d'una boirina densa i perfumada, aquella casa feia olor de podridura i de mort. Els advertia, insistia, que havien d'evitar acostar-se a l'alqueria perquè tot el que corria allí dins era aberrant i repugnant. I al francès només li interessaven els morts, que tallava trossos damunt d'una taula de marbre per examinar cada peça amb la mirada brillant dels bojos, sense deixar de somriure. L'enterramorts sempre acabava la truculenta història assegurant amb el rostre desencaixat que el metge col·leccionava en una vitrina els ulls dels difunts. Ningú es creia les barbaritats que eixien de la boca d'aquell desgraciat, un home corpulent, de cabells canosos, llengua llarga i mentalitat infantil, que es guanyava les garrofes com a sepulturer. Pensaven que eren els deliris provocats per l'herber en un cervell d'adult que mostrava la intel·ligència d'un xiquet. Tot va canviar el dia en què els pares d'una xiqueta que havia faltat 2 dies abans, desfets per la desaparició de la criatura, van sol·licitar contemplar-li per última vegada el rostre. Va haver de desenterrar el cos la família, ja que no van localitzar enlloc l'enterrador. Havia desaparegut del poble. Quan van obrir el taüt, no hi havia rastre del cadàver. Llavors, tot el món va creure les tètriques històries sobre l'anguill. La indignació i l'horror van créixer entre la població d'Ontinyent i les autoritats van decidir exhumar tots els cossos enterrats durant l'any i mig que feia que l'anatomista vivia a Na Bàrbara. Els disbarats de taverna del soterrador es van transformar en veritats d'una duresa colpidora i brutal, impossible de digerir. Hi havia més de 30 sepultures buides. Segons la llegenda que circula per la comarca, una nit, els familiars dels difunts de les tombes profanades, enfurits, van assaltar l'alqueria i van descobrir la sala de disseccions de cadàvers. La versió oficial assegura que van fer fora del poble l'anguill de manera violenta, mentre que la versió no oficial relata que el van decapitar amb una destral de fer llenya i van excavar 2 clots al soterrani de la casa. En un d'ells van colgar el cos i en l'altre el cap. Des d'aleshores ningú ha tornat a viure a Na Bàrbara, ningú ha tornat a entrar a la casa dels horrors. De pares a fills s'ha transmès la contalla segons la qual l'esperit del metge anatomista, condemnat a conviure amb els pobres desgraciats que va esquarterar, va jurar no deixar una sola ànima lliure ni un sol cos sencer fins que el seu cap no reposara junt amb la resta del cadàver en una sepultura digna. Però el temps adorm la por i desperta la curiositat. 220 anys després de l'assassinat de l'anguill, el 31 d'octubre del 2010, 4 persones esperaven en silenci, amb els ulls tancats, assegudes al voltant d'una taula de marbre blanquinós plena de taques rogenques i fosques, al centre de l'antiga cuina de Na Bàrbara, el moment adequat per a iniciar una sessió espiritista. L'estança estava en penombra i la llum dels ciris els il·luminava un costat de la cara i es projectava els perfils a la paret. Seguint les indicacions de l'espiritista, havien deixat els mòbils a l'entrada, dins d'una caixa de fusta. Calia tallar les vies ordinàries de comunicació amb els vius per tal de connectar amb els morts. Mantenien les mans entrellaçades formant un cercle d'energia que els ajudaria a convocar els esperits que continuaven atrapats en aquell edifici i a transmetre's valor i confiança els uns als altres. En un moment de debilitat, algú podia abandonar la sala en un rampell d'espant i llançar a perdre la sessió d'espiritisme. Dirigia la peculiar reunió una mèdium amb accent argentí, a la qual li podia l'alè de conyac, que assegurava que era la persona elegida per a convèncer el món de la veritat de la vida en el més enllà. La resta, una jove pel-roja molt prima amb la cara pigada, una altra morena amb el cap rapat i el coll tatuat i un xic de barba fosca i muscles estrets, havien decidit contactar amb la seva empresa, Ghost Adventures, amb la idea de viure una experiència diferent, ultrasensorial, sobrenatural, única. Estaven oberts a qualsevol proposta sempre que s'adaptara al seu pressupost. A més, s'havien criat a Ontinyent i havien sentit parlar de l'anguill des que tenien memòria. En el fons, sota aquella aparença de jovenets anàrquics i incrèduls, tots 3 dissimulaven una forta atracció pels fenòmens paranormals i la pàgina web de la vident argentina prometia visions insòlites i emocions inoblidables. Tots 3
creien fermament que hi ha ànimes que no traspassen la frontera perquè no s'han acomiadat com volien de la gent que estimaven o perquè han sigut víctimes d'una violència horrorosa. Tots tres creien fermament que si es combinaven els factors adequats d'espai i temps, l'energia es canalitzaria a través dels seus cossos i els esperits que habitaven na Bàrbara es manifestarien. Tots tres creien fermament que si unien les energies podien arribar a olorar-los, a veure'ls, a tocar-los. Passats uns minuts, la mèdium va començar a inspirar i expirar profundament. Tot seguit, va recitar una lletania d'oracions inintel·ligibles amb una veu greu, cavernosa, que semblava eixir-li del ventre. Pocs segons després, es van percebre uns colps secs procedents de l'andana. De seguida, el soroll es va traslladar a la cambra del costat. Ara era diferent, com si algú rascara amb les ungles la paret. Un fregament inquietant que va augmentar la intensitat en compte de disminuir-la. Tots quatre es van remoure en la cadira. De sobte, una ràfega estrepitosa va recórrer les parets de la casa i un soroll paregut a les corredisses juganeres d'un xiquet va anar d'una banda a l'altra de l'edifici. Noteu la gelor? La noteu? Noteu la gelor que brolla dels difunts? Són ací, amb nosaltres, va anunciar la mèdium amb una veu aguda i desagradable. Llavors una bafarada pestilent va omplir els nassos dels presents. Tots tres van apretar les parpelles amb força. Un corrent d'aire va moure els pesats cortinatges de vellut dels finestrals i se'ls va escolar entre les cames. «Quin és el teu nom?», va preguntar amb un to cordial l'argentina. La resposta va ser un fort colp de puny contra els batents de les finestres. «Qui eres tu?», va insistir la mèdium. «Xiqueta morta», va contestar una veu tendra, sense quallar. A continuació, el piano de paret mig trencat que havien vist a la sala del final del corredor va començar a emetre notes soltes, atzaroses, sense cap voluntat de construir una melodia concreta. Un nou corrent d'aire va agitar la cortina i els camals dels pantalons. Una ventada encara més forta que les anteriors que desprenia una desagradable olor de sang i podridura. El vent xiulava al fumeral de la llar i la mèdium va aprofitar per a comentar amb to amenaçador que la música del vent era la veu del dimoni. Els joves apenes s'atrevien a respirar. Aquell so que serpentejava per dins del fumeral els semblava massa similar a les lamentacions lúgubres d'un cor fantasmal. Una remor estranyament gutural que finalment va eixir de la boca de la llar, va ressonar dins de la sala i es va generar una tensió creixent i incontrolable. La vident també es va alarmar, però no va mostrar inquietud. En general, era fàcil enganyar grups de jovenets avorrits disposats a pagar quantitats de diners generoses a canvi d'experiències estrafolàries que es feren sentir diferents, únics. Ara bé, allò no formava part del paquet d'efectes especials que els dos col·laboradors havien preparat el dia abans a na Bàrbara. No havia pogut parlar amb ells. No havien tornat al local de Coast Adventures a la vesprada, com era habitual, per a comentar el que havien fet i rebre les instruccions per a l'endemà. Tanmateix, estava segura que no havien afegit cap efecte sonor o mecànic nou. No hi havia prou de pressupost. Els sorolls que sentien no tenien cap relació amb les pomes que havien de penjar els operaris a l'andana de l'alqueria per tal que el vent les moguera provocant colps i cruixits estranys per tot l'edifici. Tampoc estaven associats als dispositius lumínics que havia manat instal·lar per tota la casa, ni amb les corredisses de les rates pròpies d'un casalot vell. No. Hi havia alguna cosa en l'ambient que no li resultava gens familiar, que l'alterava. I si era veritat? I si en aquella casa passaven coses inexplicables des del punt de vista racional? I si el fantasma de l'anguill buscava venjança? No. Tot això eren estupideses. Ella no creia en la vida en el més enllà. Tot era mentida. Cometia un frau, sí, però la seva actuació estava justificada. Eren diners fàcils, un negoci lucratiu i prou. Va inspirar fondo, va tancar les parpelles i es va concentrar en la faena. L'espectacle havia de continuar. Els joves havien pagat un servei i havia de comportar-se com una professional. De sobte, un fum suau i perfumat es va escampar per l'estança i va emboirar la cuina per complet. La mèdium va sentir una rialla. Va inspeccionar el seu voltant. La jove pèl-roja i la del cap rapat li havien amollat les mans. No les veia. No hi eren. Un silenci opressiu
claustrofòbic, dominava na Bàrbara. Es va alçar, va eixir de la sala fixant-se on xafava i va caminar uns quants metres pel corredor, atenta a qualsevol soroll. Hi havia una porta que no havíem vist abans, durant la inspecció de l'alqueria. Una curiositat incontrolable la va incitar a mirar pel forà del pany. Es tractava d'un habitacle estret, de sostre baix, i al bell mig hi havia una vitrina plena de formes redones blanquinoses ordenades per parelles. No podia creure-ho. Va aguditzar la vista. Desenes de pupil·les de colors diferents l'observaven des de darrere del vidre. Es va apartar horroritzada i sense voler va espentar la porta que es va obrir de bat a bat. La mèdium no va poder veure res més. Una figura encorbada, que duia el cap sota el braç, va començar a llançar-li grapalls d'arena als ulls sense parar fins que li van caure a terra. Poc després, l'espiritista va deixar de cridar. No respirava i tenia les galtes plenes de sang. Llavors, unes urpes pàl·lides de dits secs i ungles llargues van arreplegar els globus oculars i els van introduir en un saquer de tela. Quan la jove prima de la cara pigada va olorar l'aroma de l'encens i es va veure embolcallada per una boira blanquinosa i densa, va començar a tremolar de manera incontrolada, més encara quan es va dissipar. Es notava molt confusa. No era a la cuina amb els seus companys, al voltant de la taula d'espiritisme. Apenas gosava respirar. Es trobava sola en una de les cambres del pis de dalt. Reconeixia el paper de paret groc que havia vist durant la inspecció rutinària que havien fet a l'edifici abans de centrar-se en la invocació als difunts. Era una estança enorme, sense mobles i amb reixes a les finestres. El paper de la paret estava arrencat a tires i tenia un color groc brut socarrat pel sol. La trama representava floritures i arabescos passalls de moda que s'escampaven, s'entrellaçaven i adoptaven formes repetitives i tortuoses. S'hi va fixar en el tros on el paper no estava descolorit, perquè li va fer l'efecte que una ombra fosca l'observava des de darrere del patró del dibuix, com si estiguera atrapada en la trama, entre les formes recaragolades. No s'equivocava. Una figura de contorns difusos, alta, esquàlida i lleugerament encorbada, que duia el cap sota el braç i s'arrossegava entre els arabescos que empaperaven el mur, va emergir, es va posar dreta i va començar a avançar en direcció a ella amb moviments estranys. No hi havia marge per a l'error. Es tractava de l'anatomista decapitat. Ara el veia amb claredat. El tenia a tocar i no podia moure's. L'espant la mantenia paralitzada, com una presa als peus del depredador. Espantada, es va fixar en la testa. Era el rostre d'un cadàver. A poc, com si despertara d'un llarg somni, l'anguill va obrir els ulls i les seues pupil·les vidrioses es van clavar en els de la pell roja, que no va poder fugir quan el metge la va agarrar pels muscles i se la va emportar. Mentre s'enfonsaven en l'interior de la trama del paper de paret groc, la intrusa de la cara pigada va emetre un alarit escarrifós que va fer vibrar l'edifici sencer. Enmig de la boirina, la jove del cap rapat i el coll tatuat va preguntar amb la veu entretallada per l'horror: «No ho veieu? De veritat que no ho veieu? La figura sense cap, just davant de nosaltres. No la veieu?» Ningú va respondre. Els seus companys i la mèdium s'havien esfumat. El decapitat també. Estava sola i petrificada, incapaç de moure un sol múscul. Va pensar que estava immersa en un malson i s'esforçava per despertar-se sense èxit. No recordava com ni quan havia eixit de la cuina. No importava. Es trobava a l'entrada de na Bàrbara i alguna cosa que no pertanyia al món dels vius baixava per les escales. Alguna cosa que desprenia l'olor de la mort i reia de manera espasmòdica, com si les cordes vocals estigueren mig cegades. Ara era ella la que no veia res, però estava segura que dalt, al replanell de l'escala, hi havia alguna cosa estranya i horrible vigilant-la, desplaçant-se d'un costat a l'altre. Havia de reaccionar, havia de buscar els seus amics, tornar a la cuina. Va caminar lentament, sense deixar de mirar al seu voltant. Tots els seus sentits estaven alerta. El corredor, recte i curt, es va transformar de sobte en un laberint inacabable. Avançava a les palpes, traçant una corba darrere altra. Li resultava impossible arribar al seu destí i el pànic l'asfixiava. El parquet cruixia darrere d'ella, la seguien, notava els membres engarrotats, va agafar aire i es va girar.
Aleshores va intuir en la penombra unes siluetes vaporoses, espectres de rostre esborrat, amb el tors i l'abdomen oberts en canal, que escarbaven furiosament el terra buscant una sepultura on descansar en pau. Un dit de gel li va fregar el tors rapat i va repassar el dibuix de l'àngel de la mort que duia tatuada al coll. Amb el cor accelerat, va córrer pel passadís buscant l'eixida del laberint i quan ja estava a punt de defallir, va reconèixer la porta de la cuina. Semblava més llustrosa, menys antiga, lliure de corca i estava tancada. Va cridar i va colpejar la fusta amb els punys i els peus. El pany va girar i el cap de l'anguill li va donar la benvinguda al seu laboratori a una riallada sonora, alhora que l'enganxava pel bescoll i la llançava damunt de la taula de dissecció. La boirina no s'havia dissipat del tot, encara que era prou perquè el jove de la barba negra descobrira que es trobava sol. Feia estona que no notava als dits el tacte de les mans de les seues amigues. Un corrent gèlid i pútid li va fregar el bescoll. L'olor de la mort, segons la mèdium. No volia pensar en això. Volia trobar les seues companyes d'aventura i eixir de l'edifici. Lamentava haver anat a na Bàrbara. Es penedia d'haver entrat en una casa abandonada on havien ocorregut crims espantosos. No haurien d'haver contractat aquella absurda experiència paranormal. No haurien d'haver-se comportat com tres malcriats avorrits delerosos d'emocions intenses. No havia sigut una bona idea fer una estúpida sessió espiritista en aquell casalot desert. No havia sigut una bona idea envair el territori de l'anatomista francès assassinat. No havia sigut una bona idea ignorar les històries sinistres que circulaven sobre ell. Ja no li semblaven tan divertits els rumors que asseguraven que l'anguill va jurar no deixar una sola ànima lliure ni un sol cos sencer fins que el seu cap no reposara junt amb la resta del cadàver en una sepultura digna. No gens. No s'atrevia a alçar-se de la cadira. Estava segur que algú gemegava darrere seu. Un calfred va travessar de dalt a baix el jove de muscles estrets tan bon punt va tocar un vestit enmidonat. No distingia bé què hi havia al seu voltant. Una lleugera pressió a l'esquena el va deixar paralitzat. Un contacte fugisser que es va desplaçar fins al bescoll i va acabar acariciant-li els cabells. No s'atrevia a moure un sol múscul. De seguida, una mà menuda, de dits tendres i fins, va prendre la seua. Una xiqueta? Sí, és una xiqueta. La xiqueta morta? Va pensar desconcertat. L'estupor va mudar en horror quan va provar de palpar canell amunt i va descobrir que no hi havia colze, ni muscle, ni xiqueta. No hi havia res, només una mà de criatura amputada. De sobte, la penombra va desaparèixer. La cuina es va transformar en una sala de disseccions i una pudor insuportable el va obligar a tapar-se el nas i la boca. Per tot arreu hi havia muntons d'ossos i carn en descomposició, i dret, al costat d'una taula bruta de sang, l'observava l'anguill amb el cap sota el braç. Somreia burleta i li mostrava un ganivet de carnisser. El jove de la barba negra va córrer en direcció a l'entrada, però apenes va arribar a notar la frescor de la matinada a la cara, perquè una mà menuda, de dits tendres i prims, ràpida com un rellamp, va tancar la porta amb força i no el va deixar fugir. Un riure espasmòdic i fúnebre va ressonar en totes les cambres de l'edifici. Després, silenci. Un silenci espès, sepulcral. La Bàrbara tornava a ser una tomba immensa, immensa i buida, sense intrusos. Si vos avelleis d'escoltar més relats de terror, ja sabeu que vos espere ací per a continuar tastant el sabor de la por. I recordeu el que va escriure el meu benvolgut Edgar Allan Poe. Tot allò que veiem o sentim és només un somni dins d'un altre somni. Fins pronte. Un bes. La sessió d'espiritisme d'Anna Moner, podcast de la col·lecció Relats de la nit d'ànimes produïda per Foment de l'Ús del Valencià de la Diputació de València.